les barres blanes aquí a la nit al carrer del Sol enguany. I tres de bandera. Amb el banderer, Antoni Aro. Cordonistes. Sergi Castro i José Baixeta. Al carro de les autoritats, vende! Al carro de les autoritats. I aquí arriben els carros de la calle. La calle que s'hi veia, que porta el carro de Rosales. El carro de Garrit. Carro Borrinero i el tio José de les Valles. I el carro de la Bota. Antigament regalant els carrers d'Esplugues. El carro de la Bota, tirat per dos escultons. I un altre carro allà. Carro d'escala regat amb boga. Donem una mica més de garbo, això, eh? Si no, no arribarem pas. En Joan Estapé, membre de la colla de... amb la seva jardina... Vinga, a força, a força. No arribeu, home, no arribeu! Des de Sant Just, en Pere Pedrosa, el seu carro esturat. I el seu cavall, la Raja, una espada rotona.